Els nens d'aquí, de Plana Rodona, amb els nens de Banyoles d'Oreba, doncs s'escrivien cartes perquè l'intercanvi de correspondència, l'intercanvi de revistes era una de les tècniques Freinet que utilitzaven perquè aquests nens coneguessin doncs, altres realitats. I fixeu-vos, a los niños y niñas de las Escuelas Nacional de Banyoles, que els diu, estimados camaradas, així els comença. Els hi explica el recorregut que hauran de fer de Plana Rodona, mira, un PR que gairebé no es veu, VP, Vilafranca al Penedès, i llavors segurament deuen anar a Reus, cap a Saragossa, la Z, la L, fins a... I es diu, ja ho sabeu, en la escuela tenemos una imprenta y hacemos un cuaderno de trabajo. Gestos es el que hacían allá. Y él dijo, vuestros grabados están muy bien, pero nos gustan más los escritos. Los escritos sí que son una maravilla. Y ellos diuen, ara ja sabem on sou, ja sabem el recorregut, però em sembla que nosaltres no podem venir, que nosaltres som pobres.